Realizators de Naver Aquitània è un moment que hi ha arribat com cada any de presentar els vostres projectes. Hoteler que hi encercos de navets talents. Aquests darreros annados filmes de gran qualitat que estan produïts com L'Orell que s'escon de Damián Laguardeta, o La Melodia de las Ovelles de Frédéric Juvigny. Te, lo bromero. Stai mena della breda, lei. Ti vai macco qui. Que volem continuar de veure projectes taberois. Totes les informacions que es troben sur hortele.com, més que cercam tot per me projectes de documentaris i curtmetratges i que prepausam també i ajuda al desenvolupament de projecte audiovisual. Bam, no demoret pas més, bricola per un dossier i mandat-se el vostre projecte.